Em dic Joan, visc a Barcelona i dimarts passat el meu pare va morir víctima del coronavirus. Evidentment, la pèrdua del pare és un cop dur, difícil d'entendre, però a la vegada sí que a mi, als meus germans i a la família ens queda la tranquil·litat d'haver fet el que teníem de fer. Tant a l'hospital com els professionals ens van inclús donar l'opció d'anar-lo a vetllar i estar amb ell, però vam preferir més no fer-ho per no contagiar la malaltia a altra gent, que també és el que ens van aconsellar i que el meu pare segur que també és el que hagués volgut que hagués passat. Tot i l'aïllament d'estar a casa, sí que és cert que ens vam sentir molt acompanyat per la gent, pels missatges de WhatsApp, per videotrucades, i tot i que el despedir el pare i la mort del pare encara no ho hem pogut fer com voldrem fer-ho i com ell es mereix, doncs estem tranquils i ens hem sentit acompanyats en tot moment.